la vida de Sant Joan a buscar la carxofeta punxosa. Aquesta espècie de carxofa que veu aquí, que li diuen carxofa de Sant Joan o pinya de Sant Joan, és una mateta així, no més. I la carxofeta és dorada. Ahí la veieu? Les nits, aquestes nits, les xicones hi sien amb un cresol, amb una llumeta, amb un ciri, a buscar com si trobaven aquesta pinya de Sant Joan. Si la trobaven, quina alegria, la tallaven, se la duien a sa casa, la posaven baix del llet i aquesta nit somiarien amb aquell que seria el seu nòvio. Però el temps no fallava mai, eh? El dia no, que se lo falla. Altres el que feien era que agarraven aquestes làmines que se poden pelar i en algunes d'elles anotaven el nom del xic que desagradaria que fos el seu nom. I una volta que havien anotat això, posaven aquestes fulletes en l'ampit de la finestra, a la part de fora de la finestra. El dia següent, probablement del residu, dels rocíos, s'hauria posat una goteta d'aigua i aquella de les fulletes que tinguera més aigua, el nom que estava escrit